Bona tarda a tothom. Gràcies per assistir a la segona conferència de les Jornades Romanes organitzades pel CELI. Segona conferència, però és el tercer acte, perquè el primer acte va ser una visita a les excavacions romanes dels munts de Altafulla. Avui ens acompanya l'Andreu Muñoz Virgili. L'Andreu Muñoz Virgili, que ens presenta la seva conferència, La Tarraco dels primers cristians. L'Andreu va néixer a Tarragona, és graduat en Història, Arqueologia i Arts Cristianes per la Facultat Antoni Gaudí de Barcelona, Ateneu Universitari Sant Pacià. Durant aquesta etapa formativa es començà a especialitzar en el camp de l'arqueologia cristiana i la història de l'Església Antiga i el Medieval, participant en diversos seminaris, cursos, projectes d'investigació i excavacions arqueològiques. Aquestes excavacions destaquen el projecte de la València, de València la Vella, a Ribarroja de Túria, l'Església del Castell de Pianici, Sant'Elia Pianici, això és d'Itàlia, no? Itàlia. I la Basílica Paleocristiana del Capo d'On Riba, a la Ligúria, això sí que està a Itàlia. Té un màster en Història, Arqueologia i Arts Cristianes, amb l'especialitat en Arqueologia Cristiana per la mateixa facultat. Va concloure aquests estudis amb el treball de final de màster que porta per títol l'Església de Sant Miquel del Pla de Tarragona. Història, Arqueologia i Culta. Entre les intervencions arqueològiques també destacat l'Andreu Muñoz, va anomenar el monestir, les intervencions arqueològiques destaquen la del monestir de Sant Jeroni de la Murtra, a Badalona, i de la vila o de la vila romana del Mas dels Frares, a Constantí. A l'actualitat és investigador predoctoral, que esperem quan s'entregui la tesi doctoral mos tornin de fer una xerrada. Una altra, sí. Si us agrada. A l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, a l'ICAC, adscrit a la Universitat Rovira i Virgili, institució on està realitzant la seva tesi doctoral titulada Articulació i projecció de l'espai litúrgic hispà, el culte cristià i els seus escenaris físics a l'antiguitat tardana, que està dirigida aquesta tesi pel doctor Josep Maria Macias i per la Cristina Godoy. Aquesta tasca es desenvolupa en el marc d'un contracte FPU, sí, del Ministeri d'Universitats. Molt bé, concedit pel Ministeri d'Universitats. És membre de l'equip d'Arqueologia Cristiana i de l'Antiguitat Tardana de l'ICAT, amb el qual ha codirigit les darreres excavacions al rereclaustre de la Catedral de Tarragona, a l'antic recinte de la Junta Imperial. Ha publicat diversos articles científics i contribucions a congressos en la matèria de la seva especialitat. Pertany a l'Associació Cultural Sant Fructuós, entitat dedicada a la divulgació històrica especialitzada en el cristianisme dels primers segles i de la qual n'és el vicepresident des de l'any 2019. Doncs molt bé, Andreu Muñoz, quan vostè vulgui. Molt bé. Bé, doncs moltes gràcies i per la presentació i per haver-me convidat a fer una conferència en aquestes jornades. I també gràcies perquè jo crec que l'agudesa d'incloure una conferència sobre cristianisme primitiu en una jornada de romans. Crec que és un símptoma de saber el que es fa quan es considera el cristianisme com una religió romana. I una mica amb aquesta idea he pretès il·lustrar aquesta primera diapositiva en la que, com poden veure, hi ha un mosaic, i després en parlarem, que si vostès no miressin el text l'identificarien com un mosaic romà. I en realitat, segurament, molt probablement, no ho sabem segur, però molt probablement és un bisbe de Tàrraco, però vestit com un magistrat romà. Bé, una mica l'objectiu de la conferència és parlar d'un dels aspectes que confereixen la singularitat des d'un punt de vista històric-arqueològic a la ciutat de Tarragona. És a dir, moltes vegades sentim a parlar de la Tàrraco romana sota aquest epígraf que molt genèric que sol englobar el que és la ciutat i els seus monuments en aquesta fotografia que tant ens agrada de la Tàrraco del segle II, oi? Que és aquesta gran maqueta que tenim per posar una imatge allà a la plaça del Paiol. Però realment la Tarragona segueix després d'aquestes coordenades cronològiques i en arribar al període de l'oficialitat del cristianisme desenvoluparà una rica topografia cristiana que precisament, a part d'ella arribat a nosaltres, li donen una,
com li deien, una singularitat que la fa ser destacada en el panorama doncs, arqueològic europeu i, per suposat, també de la península Ibèrica. Aquest, part dels continguts que avui exposarem articulen també una ruta, que li diuen la ruta dels primers cristians de Tàrraco, que una mica fa com un seguiment pels diferents principals monuments de la ciutat, però des d'un enfoc diferent, des de l'enfoc d'aquesta cronologia més acotada. Que, per cert, els animo tots a fer-la després d'aquesta conferència, que ja tindran unes pinzellades bàsiques. Pot ser també una d'aquestes bones sortides que organitzen des del centre. Molt bé, doncs ja una mica entrant en els continguts. Tarragona, vostès no sé si estan familiaritzats més o menys amb la ciutat, el seu urbanisme... Bé, Tarragona és una ciutat oberta al mar. És una ciutat que veu les seves arrels, per suposat, en època ibèrica, però també, sobretot, té el seu desenvolupament com a ciutat com a tal a partir de les guerres púniques, quan en el segle III abans de Crist s'estableix el presidium de Scipió l'Africà, aquesta gènesi que evolucionarà fins a la ciutat romana que tots coneixem. És un dels principals centres de la Mediterrània, capital de la província que va ser la més extensa de tot l'imperi romà, pel que fa a àrea, a extensió, i per tant, doncs, com tota capital provincial, va ser en el seu moment susceptible d'allotjar una comunitat cristiana. La pregunta de com en aquesta ciutat romana arriba el cristianisme és, ara per ara, segurament no seguirà sent durant molt de temps, una incògnita. Una incògnita que doncs, va de la mà amb la incògnita de com arriba el cristianisme a la península Ibèrica. Òbviament, hem de desfer aquests mites, aquesta imatge de que pràcticament el cristianisme arriba a cavall, oi? Que de sobte arriben uns que són cristians i es comencen a reproduir i es van expandint com si fossin unes oranetes. Doncs no, realment el cristianisme és un fenomen, una religió que, com totes les altres religions de l'imperi, arrela en una societat preexistent i es desenvolupa en els individus que ja formaven part d'aquesta societat. Dit això, com arriba, novament, plantejant-nos la pregunta, com arriba el cristianisme a Tàrraco? Doncs la veritat és que no ho sabem. Però hi ha hagut una sèrie d'hipòtesis que han volgut fer connectar l'aparició d'aquest fenomen del cristianisme amb una hipotètica arribada de Sant Pau a Tàrraco. És una qüestió molt polèmica, que inclús ha estat objecte d'un congrés que es va celebrar, si no recordo malament, el 2013, que va abordar la qüestió des d'una perspectiva historicocrítica, perquè és veritat que fins aleshores, doncs, per una banda, hi havia hagut un pietisme exagerat, sobretot en l'àmbit tarraconense, que si vostès doncs, en els anys 50 o 60 assistien a una homilia a la catedral, quan sortien, doncs, pràcticament se trobarien a Sant Pau fent un cafè al bar de costat. Però per l'altra banda també hi havia una tendència historiogràfica que tendia a reduir a la simple tradició popular la possible arribada de Sant Pau a Tàrraco. I ni una cosa ni l'altra. Tenim aquestes referències en el Nou Testament, concretament en el capítol 15 de l'Epístola dels Romans de Sant Pau, en el que l'apòstol manifesta el seu desig de visitar Hispània. Ho diu en dues ocasions, és a dir, que el motiu del seu sojorn a Roma és precisament aquest viatge que vol escometre vers Hispània. A partir d'aquí, la part de la investigació que es mostra favorable a pensar en una hipotètica estada de Pau a Tàrraco, diu, d'acord, si Sant Pau arriba a Hispània, certament aquest viatge s'acaba consumant abans de la seva execució a Roma i, per tant, com Tàrraco és un dels principals ports d'entrada a la Hispània romana, Sant Pau hauria arribat a, doncs, podria ser la principal ciutat d'aquell moment. Què diuen els detractors? Primer, que aquesta correlació no es pot provar. I segon, que Sant Pau, repassant atentament la seva biografia, una mica doncs, diuen que no li dona temps a arribar a Tàrraco, que ell abans mor a Roma. En tot cas, el que sí que ve a dir aquest congrés, les conclusions d'aquest congrés que va reunir
especialistes, diguem-ne, de diverses disciplines, és dir que no podem ni asseverar ni tampoc desmentir amb arguments sòlids una o una altra hipòtesi. Per tant, amb dues resten obertes. Jo personalment em costa de creure aquesta estança, però com els insisteixo, les dues hipòtesis estan obertes. Aquí els he posat una imatge de la capella de Sant Pau del Seminari de Tarragona. No sé si hi han estat mai aquí. Aquesta era una capelleta que originalment formava part feia servei als canonges que es trobaven malalts i després va quedar integrada en el barri que finalment acabarà ocupant el Seminari de Tarragona fins a quedar integrada en un dels claustres del mateix. Hi ha qui diu que això està, la capelleta està fonamentada sobre una roca on la tradició diu que Sant Pau va predicar quan va arribar a Tarragona. Aquesta és una tradició molt tardana, segurament del pontificat de Benjamín de Riba y Castro, o sigui, anys 50-60. Realment, sí, però és un espai de la tradició paulina, podríem dir, més recent, tot i que l'església és medieval. Si Sant Pau hagués vingut a Tàrraco, on hagués predicat, molt probablement hagués estat al Fòrum de la Colònia, el fòrum en el que regia la vida cívica des d'un punt de vista local, perquè l'espai que hem vist anteriorment formava part d'una acròpolis de la ciutat que en aquells moments podríem dir que estava en ple procés de reforma urbanística, estava en obra. I Sant Pau era un home que sempre predicava on hi havia les aglomeracions socials més importants. Però bé, en tot cas, deixant de banda el particular sobre la possible vinguda de Pau de Tars, on sí que tenim la referència explícita i fefaent de la presència d'una comunitat cristiana a Tàrraco és en les actes del martiri de Sant Fructuós, Sant Auguri i Sant Eulogi. Són les actes martirials més antigues de tota la península ibèrica, escrites en la forma, han passat diversos processos de redacció, però el més original, el més primigeni, el que anomenen la protonarració de les actes, probablement fou escrita per un contemporani i testimoni ocular dels fets. És a dir, hi ha qui pensa que inclús és un dels soldats cristians que va participar en tot el procés de l'arrest i judici i martiri del bisbe i els seus diaques. Bé, com els deia, aquests diaques, aquests clergues, són arrestats en el marc de les persecucions contra els cristians promulgades pels emperadors Valerià i Galè, a mitjans del segle III, un moment en el que, diguem-ne, l'imperi està decretant una sèrie de mesures legals que estableixen el marc normatiu per desenvolupar una persecució sistemàtica contra l'Església. És a dir, s'ataca a l'Església com a institució. Fins aleshores sí, hi havien hagut altres màrtirs, però havien estat a partir d'iniciatives concretes de poders, sigui provincials, sigui locals, o inclús del propi emperador a la ciutat de Roma. Però no hi havia un marc legal comú a tot l'imperi per efectuar aquestes persecucions. A partir d'aquest moment sí, hi ha un precedent important en l'emperador Deci, a inicis dels 50 del segle III, però a partir d'aquest moment ja s'ataca als caps de l'Església, bisbes i diaques, peces fonamentals, i també a l'aristocràcia cristiana que subvenciona l'activitat religiosa i l'acció social de l'Església primitiva. Fructuós, Auguri i Eulogi són portats davant del governador de Tàrraco, se'ls dona l'opció d'abjurar de la seva fe i, doncs, òbviament, acaben refusant i acaben sent cremats vius a l'arena de l'amfiteatre el 21 de gener de l'any 259. Aquest fet romandrà en la memòria de la comunitat cristiana de Tàrraco més enllà de les persecucions. És a dir, a partir d'aquest moment, l'Església experimentarà, just uns mesos després que hagin matat a Fructuós amb els seus diaques, es promulgarà una edicte de tolerància que encetarà un període de relativa pau per l'Església, entre la historiografia es coneix com la petita pau de l'Església, que no s'aturarà fins a les persecucions de Dioclecià, que seran ja molt, molt importants, durant l'inici del segle IV.
I ja per suposat amb l'emperador Constantí, doncs arribarà a la gran pau i definitiva pau de l'Església des d'un punt de vista de persecució. De pau no n'hi va haver mai, perquè llavors es van passar per allà, no? I, bueno, però en aquest sentit sí. I per tant, doncs, la memòria de Fructuós Auguri Eulogi sobreviurà a totes aquestes vicissituds com més endavant mostraré. Molt bé, es tractava, per tant, més enllà del fet en si, l'interessant d'aquestes dades és que ens permeten constatar l'existència d'una comunitat cristiana ben articulada a la ciutat de Tàrraco, per tant, amb una jerarquia ben organitzada, amb el seu bisbe, amb els seus diaques, hem d'inferir que és relativament, una comunitat relativament nombrosa, han quedat a mitjans del segle III. Per tant, una data molt primerenca si observem el panorama general que es dona a la península Ibèrica, on abans d'aquestes referències de la Passio Fructuosi només tenim unes cartes de Cebrià de Cartago amb uns bisbes, amb unes comunitats del nord d'Espanya que, doncs bé, es cartegen per una problemàtica que han tingut amb uns bisbes que sí que han acceptat doncs, donar culte als déus i el jurat de la seva fe, però després volen ser restituïts, en fi. Una contrahistòria, si ho comparem amb el cas de Sant Fructuós, podríem dir. Molt bé, doncs aquests fets que va presenciar el solar tarraconense en el 21 de gener del 259 seran determinants en la configuració de la nova Civitas Christiana, més endavant. Una mica, els escenaris de la Passió i també de l'enterrament de Fructuós seran una mica els que determinaran els principals pols culturals de l'Església de Tàrraco en els propers segles. Quan executen a Fructuós, la comunitat cristiana, seguint la costum romana, enterrarà els seus pastors fora de la ciutat, és a dir, fora de les muralles de la ciutat, tal com prescriu la llei de les 12 taules. Més o menys es pot suposar el recorregut que van fer inclús aquesta comunitat la nit que van donar sepultura als seus màrtirs. És a dir, no sé si vostès s'ubiquen a Tarragona, però aquí estaríem. Aquí tindríem l'amfiteatre, que segurament hi han estat. La comunitat baixaria per una via que aniria més o menys per on va actualment l'estació de tren. Seguiria recorrent al litoral fins a arribar a l'Avinguda Vidal i Barraquer i arribar en aquesta àrea cementirial que se situava en una via que comunicava aquesta via secundària amb el port, que és on actualment hi ha aquest centre comercial que li diuen el Parc Central o l'Eroski, sí. Potser hi ha d'entrar alguna vegada. Doncs just doncs uns 200 metres al davant, allí van ser enterrats Fructuós Auguri Eulogi. Molt bé. Com és costum, en aquest moment, el primer que és objecte de monumentalització serà, per suposat, aquí veuen la necròpolis paleocristiana amb l'estat que es troba actualment. Estem davant del complex cementirial més gran de tota la península Ibèrica, amb un total de vora les 3.000 sepultures excavades, i amb això li hem de sumar més d'un individu, en alguns casos, per cada sepultura. El que passa és que doncs, les circumstàncies històriques posteriors, amb la construcció de la tabacalera i altres afers, doncs una mica actualment es troba aquesta extensió i aquesta magnitud una mica desdibuixada, però el jaciment hi és. I en aquest context funerari doncs seran enterrats Fructuós Auguri Eulogi com un romà més, com un ciutadà més, òbviament amb els honors propis que li deuria tributar la comunitat cristiana, el principal d'ells, la perpetuació de la memòria del seu lloc d'enterrament. Bé, en aquesta vasta àrea cementirial, que tindria aquest aspecte, però aquest aspecte és el del cementiri un cop ja ha estat cristianitzat, però perquè una mica vegin el concepte, és a dir, com al voltant d'una via es desenvolupa una sèrie d'aglomeracions d'enterraments. Molt bé. Com s'ha pogut identificar la tomba de Fructuós entre aquesta gran àrea cementirial? Bé, la realitat és que, això els hi dic perquè a vegades quan un va a visitar aquests llocs, depèn del que llegeixi o de qui escolti, diu com si la tradició diu que allí hi ha la tomba de Sant Fructuós, quan de tradició aquí no n'hi ha cap. És a dir, la memòria del lloc d'enterrament de Sant Fructuós, un cop el complex deixa d'estar operatiu,
progressivament s'anirà perdent. I en els segles posteriors ningú sabrà on va estar enterrat Sant Fructuós, després veurem per què. Sí, el lloc del martiri, però no el lloc d'enterrament. Per tant, aquesta conclusió de que la tomba que estan veient ara en pantalla era la dels màrtirs, s'ha pogut dur a terme a partir de criteris i d'indicadors històrico-arqueològics, purament històrico-arqueològics. Bé, per una banda, quan aquesta necròpolis es descobreix en el si d'unes obres, que són les obres de la fàbrica de tabacs. Primer, doncs, comencen a aparèixer unes restes, l'Institut d'Estudis Catalans intervé, després canvia la direcció a mossèn Joan Serra Vilaró, que serà el que acabarà culminant els treballs arqueològics. I arriba un punt en el que es comença a trobar aquest document, aquesta estructura absidada amb una tomba al centre, que és la que veuen en aquesta planimetria d'aquí. Això és la foto de l'època. El número 2 seria el forat de la tomba i això és com un bloc caigut a dins, a l'interior. No, és posterior. I bé, com ell primerament no identifica aquesta tomba, es pensa que qualsevol altra cosa, però conforme va avançant, perquè es va excavant des de l'absis fins a la zona de la nau, doncs comença a veure que el que ha trobat més enrere, aquest absis amb aquesta tomba centrada, no era una tomba o un mausoleu qualsevol, sinó que era algo bastant singular. Quins són aquests indicadors que li permeten proposar aquesta hipòtesi de la tomba de Sant Fructuós? Ara els veurem. Però s'ha de dir que el que jo ara els resumiré en 2 minuts és fruit no només del treball de Serra Vilaró, sinó d'un treball de revisió de les seves memòries, dels treballs, de reexcavacions que s'han fet fa 10 anys. En fi, vull dir que són unes conclusions que han estat subjectes a revisió i que en l'estat actual de les coses doncs, es pot afirmar amb certa seguretat que efectivament estem davant de la tomba dels tres mars. Un del que li fa disparar les alertes és la troballa d'aquesta peça, és aquest bloc, aquest fragment d'inscripció molt petitet, és una coseta així, aquí a la imatge ho tenen ampliat, i que té les lletres, i que conserva les lletres tu, ossi, a. En base a paral·lels de tipologies d'altars que hi ha per altres indrets de l'imperi, es va poder proposar aquesta reconstrucció amb aquesta inscripció a Memoria Martyrum Fructuosi Auguri et Eulogi, una reconstrucció que la comunitat científica accepta amb bastanta unanimitat, per no dir absoluta, i que doncs, estaria indicant que efectivament en aquest espai hi ha la memòria d'aquests tres màrtirs. Molt bé. Quin altre indicador tenim? Doncs es constata que en aquesta via en la qual va ser, de les immediacions de la qual va ser enterrats els tres màrtirs, és una via d'època altimperial, però que quan es construeix la basílica que monumentalitza la tomba primitiva de Sant Fructuós, aquesta via li fan fer un retranqueig. És a dir, que la tomba aquesta té importància per si sola i pel lloc que té. És a dir, si vostès són uns aristòcrates romans, que es volen fer una basílica i es volen enterrar allà i volen ser el centre del món mundial, el que fan és dir, pues retiro una miqueta la basílica cap enrere i imagino que faci tota una reforma urbanística. Però en aquest cas no. En aquest cas no. En aquest cas el lloc és important. O sigui, la preexistència d'un punt sagrat és determinant i força una reforma urbanística amb els costos i els esforços que això implica. Què més? Un fenomen, Serra Vilaró documenta també una cosa molt particular. Aquesta tomba que abans veien en pantalla és l'única de totes les que hi havia dins d'aquesta basílica que es construeix posteriorment que estava buida. I al seu voltant es detecta una aglomeració anòmala de tombes que responen a aquest fenomen que coneixem com la tumulatio ad santos, és a dir, aquesta voluntat per part de la societat cristiana de l'època d'enterrar-se al costat o a les immediacions d'un màrtir, d'un personatge venerat, per així obtenir, segons la creença del moment, la intercessió en l'obtenció de la vida eterna. És a dir,
una creença molt arrelada. Pràcticament, l'Església Antiga té un problema, el magisteri, em refereixo, té un gran problema per fer entendre, dir, escolti, que vostès són cristians, no, primer han de durar Crist i després els màrtirs, perquè a vegades aquesta tensió entre la pietat i la religió oficial, podríem dir, doncs ja es donava, però en tot cas aquest fenomen hi és. I es documenten en aquestes immediacions tombes com les que els he ensenyat abans, la d'aquest possible bisbe de Tàrraco, que de nom Optimus, que segons res en la inscripció descansa a la seu de Crist, amb aquesta doble al·lusió a l'església en la que està, però també en el paraís. I tot i que no es va trobar dins de la basílica, hi ha aquesta inscripció que la tenen amb dues, estan exposades a la necròpolis, d'una nena que curiosament té el nom de Martúria. Per tant, és com si li posen el nom del patró, a la nena. Oi? Aquí a l'Hospitalet no sé quin patró tenen, però... Sant Roc. Deuen dir Roc pel carrer i se deuen girar a 40. Doncs en aquella època és una manera, no?, de posar-li el nom de màrtir, oi?, a la nena. I és una nena que es va morir amb 4 anyets i que l'any 393 uns pares li dediquen aquesta lauda i acaba amb l'aclamació Martúria viva sum beata. Martúria viu amb els sants, no? Que és també una doble al·lusió a aquest paradís, però també segurament en aquesta proximitat amb la tomba dels màrtirs. Per tant, un altre indicador que és la tumulatio dels sants. I finalment, tenim una cita d'un poeta que és Aureli Climent Prudenci, que escriu un llibre, una obra anomenada el Peristèfanon, el llibre de les corones, a inicis del segle V, al voltant de l'any 400, que una mica va estar dedicat als màrtirs hispànics, a tots els màrtirs hispànics, no només Fructuós Augurí Eulogi a Tàrraco, sinó també Cugat de Barcelona, Fèlix de Girona, Emeteri Celedoni de Calahorra, Eulàlia de Mèrida, etc. I en l'himne que dedica als màrtirs tarragonins se refereix a la tomba amb aquestes paraules que, si es llegeixen entre línies, es poden extreure una sèrie de dades que concorden amb la realitat arqueològica que va constatar Serra i que es va tornar a poder reexaminar en una reexcavació que es va fer l'any 2014. La foto que veuen en pantalla és precisament aquesta reexcavació de la tomba del 2014. Diu en aquest himne, en un fragment, diu: més afí que les restes venerables, que han de reviure davant de Déu en glòria, no es divideixin en diferents sepulcres. Apareixen els sants amb blanques vestes, manant restituir llurs pols sagrada i que un marbre mateix tot ho cobra. Per tant, veiem com hi ha aquesta unicitat de la tomba, és a dir, hi ha una única tomba, cosa lògica, que si vostès es posen en el paper d'aquesta comunitat dels mitjans del segle III, quan van a recollir les restes de tres homes que han estat cremant, doncs ja es poden imaginar que la individualització de les persones, per dir-ho de manera fina, és molt complexa. I ho amagaven tot en una sola caixa i ho transporten en aquí. I parla d'aquest marbre que tot ho colca, per tant, d'una certa monumentalitat que se li dona a la tomba i que en aquestes excavacions es va poder datar aquesta reforma de la fossa prèvia al voltant del segle IV, sent la hipòtesi més plausible, doncs, a finals del segle IV, a partir d'un fragment de ceràmica que es va trobar en una de les rases constructives associades amb aquesta reforma. I també es van trobar aquí restes del placat marmor. Per tant, cronològica i literària i textualment ens quadra tot bastant. Per tant, les hipòtesis, en fi, la hipòtesi que efectivament ens trobem davant la tomba en qüestió és altament atendible. Al costat d'aquesta basílica, d'aquest complex que ja veuen ara en la imatge cristianitzat, es va construir uns 200 metres al nord, en sota d'on actualment és aquest centre comercial que els comentava abans, el Parc Central, una basílica que és la restituïda, que la veuen en pantalla, es va documentar en les obres d'aquest centre comercial molt arrasada, però es va poder datar també en el segle V,
i bueno, que presenta una disposició única amb un atri, és l'única basílica amb atri que tenim documentada arqueològicament a tota Hispània, i hi ha qui diu que una mica per la seva forma de la planta, per la distribució dels seus espais, podria respondre a la voluntat del promotor d'imitar la, conceptualment, la Basílica de Sant Pere del Vaticà a Roma. És a dir, que jo sóc un potentior que se'n va a Roma, li agrada allò que veu, arriba aquí i diu jo això, ho vull aquí, però en petitet. És una de les hipòtesis interpretatives que estan a la taula. És una basílica funerària, és a dir, dedicada explícitament a l'explotació per enterrar, el sòl està dedicat a l'explotació per enterraments, hi ha totes estan ben disposades, estan molt ben alineades en la mateixa direcció, i hi ha una tomba preeminent d'una tal, una verge de nom Tecla, que no és la Santa Tecla patrona de Tarragona, ni molt menys, és una senyora que, com diu la inscripció, es va morir als 70 anys, i provenia d'Egipte, era una mena de verge consagrada, per dir-ho d'alguna manera, i bueno, sembla ser que en aquest punt doncs, també tenia lloc aquesta, aquest culte funerari. És curiós veure també com l'orientació d'aquesta basílica, que no respon a un punt sagrat preexistent com respon l'altre, fixin-se com a diferència de la de Sant Fructuós, aquesta s'enquadra perfectament en l'eix viari preexistent, però l'orientació, els graus de desviació que presenta respecte al nord són exactament els mateixos que els que té la Basílica de Sant Fructuós. És a dir, s'estan emmirallant amb el panorama que ja tenen, no? I estan intentant donar aquesta visió de conjunt. Ara, aquestes imatges, quan vostès vagin a Tarragona i entès tot això, oi? Perquè realment el panorama ha canviat molt. Però bé, és una, aquesta necròpolis amb les seves dues basíliques és un d'aquests punts forts, d'aquestes singularitats que els comentava al principi de la conferència. Molt bé, el suburbi, aquesta basílica que es desenvolupa en el suburbi, en una àrea cementirial com és propi, experimentarà un progressiu fenomen d'abandonament que respondrà a unes dinàmiques sociourbanístiques que s'escometran en els darrers segles de l'antiguitat cristiana. És a dir, el port, la zona portuària, continuarà funcionant i, per altra banda, l'acròpolis de la ciutat, que fins aleshores o fins fa poc temps estava ocupada per les principals estructures d'època clàssica, s'anirà transformant i l'església anirà prenent lloc en aquestes antigues, doncs això, en aquests espais de representació d'època clàssica. Per una raó molt lògica, la societat s'ha cristianitzat, ja s'ha consolidat aquest procés i, per tant, per altra banda, l'imperi romà com a ens administratiu ha col·lapsat en el 476. I, per tant, tant les antigues estructures administratives com les religioses hauran perdut o perdran progressivament la seva raó de ser. Però la idea de representació d'aquests espais perdurarà, però transformada en noves realitats concordants amb la confessió de la societat, amb la nova confessió de la societat, és a dir, amb el cristianisme. Un d'aquests espais públics que serà ocupat o reocupat serà l'amfiteatre, en el qual doncs, es construirà una basílica a finals del segle VI i inicis del segle VII, recuperant la memòria que durant tots aquests segles havia perpetuat la comunitat cristiana de Tàrraco sobre el lloc del martiri. Com suposem aquesta exactitud, aquesta pervivència? Doncs a partir de la disposició d'aquesta església que veuen en vermell, la veuen ressaltada en vermell en aquesta fotografia aèria, l'església que tenen a sobre en creu llatina és una construcció medieval del segle XII, però que una mica ve a restituir també aquesta memòria en època medieval. Bé, la basílica, que ara es conserven pràcticament a nivell de fonaments, però uns fonaments molt potents, està localitzada, o sigui, ve a buscar, la fonamentació va buscar el sòl de les fosses de l'antic amfiteatre. Un esforç constructiu immens. Vostès han de pensar que l'amfiteatre, orogràficament, manté aquest desnivell
I, per tant, el que suposa reaprofitar els carreus, baixar-los fins a les fosses, en fi, una despesa que s'hauria pogut evitar desplaçant la basílica una miqueta més a la dreta. Tal com veuen, o sigui, en la fotografia A, en aquesta d'aquí dalt, és com està actualment, i en la fotografia B es demostra que si haguessin tirat cap aquí s'haguessin estalviat de fer tota la fonamentació que baixa uns quants metres a les fosses. Si van a l'amfiteatre, fixin-se, perquè és un treball d'arquitectura que, per fi, els hi ha de costar molt. I a partir d'aquesta posició il·lògica, si és que no es vol assenyalar una realitat concreta, s'hi suma una modulació que va ser posada en relleu fa pocs anys per un estudi, en el qual es mostra com una basílica que la investigació tradicionalment creia com més aviat batussera, feta de qualsevol manera, està estructurada a partir d'un mòdul que, a partir del número 6 i els seus múltiples, que és la mesura de l'home segons Sant Agustí. Aquí tenen en la part inferior com es modula i com en l'eix, en el punt d'intersecció entre l'eix longitudinal i transversal, es va documentar un petit orifici en el qual s'instal·laria un dispositiu molt estrany, que en l'arquitectura cristiana hispànica no documentem una cosa així. És a dir, sí, documentem l'altar eucarístic al santuari, a la part de l'absis, generalment al centre, però aquí què s'hi posaria? Doncs bé, molt probablement tot aquest esforç constructiu amb la instal·lació d'un dispositiu, qui sap si una taula per llegir les factures o qualsevol altra cosa, o una taula per les ofertes, en fi, això és molt problemàtic, però en tot cas hi havia alguna cosa aquí que estava senyalitzant una altra cosa. Clar, la suma de tots aquests factors ens fa pensar que efectivament la comunitat va preservar en la memòria aquest emplaçament exacte del martiri en l'arena i que quan va tenir l'oportunitat va construir aquesta basílica. Què hi hauria abans? Doncs probablement ens hauríem d'imaginar una mena de trofeu, una mena de senyalització més modesta, perquè el culte estaria centralitzat en la part del suburbi. Molt bé. Tindríem aquesta basílica de l'amfiteatre. Aquí veuen la fotografia que ja coneixen una mica, així per senyalitzar-los grosso modo. Tota aquesta estructura de la creu llatina forma part de l'església medieval. I aquí, fixin-se que és tota aquesta fonamentació que els deia que fa l'esforç de baixar totes les fosses. Aquesta memòria, a diferència de la necròpolis, es perpetuarà més enllà de l'antiguitat cristiana. A Tarragona no sabem massa bé què passa entre el segle, ja tenim com un buit de coneixement, entre els segles 9 i 12. Però a partir del 12, quan la conquesta feudal de la ciutat i la reestructuració de la topografia urbana i religiosa, doncs es construirà aquesta església, que és la que veuen amb la creu llatina, sota l'advocació de Santa Maria del Miracle, en català diem del Miracle. Però en llatí seria Santa Maria del Miraculum, és com a citar de l'esforç. Miraculum no ve de miracle, en un sentit de fer un prodigi, sinó ve de miraculum, que vol dir mirador. Mirador a on? Mirador a l'arena, és a dir, està concebent el mirador, és a dir, les restes que deuen veure de l'amfiteatre mirant no al mar, sinó a l'arena. Molt bé, per tant tenim en aquest cas sí aquesta continuïtat i després també es dona l'ocupació una miqueta més amunt del que era l'antiga acròpolis d'època clàssica de la ciutat, on actualment està la catedral de Tarragona. Aquí el que es fa és les antigues estructures del recinte de culte imperial, la terrassa superior de l'acròpolis, ocupades antigament pel temple d'August, aquí el veuen en aquesta maqueta, construït durant els anys de l'emperador Tiberi i posteriorment envellit per aquest recinte porticat i aquesta mena de sala axial, de segon temple, que diem, això fet entorn segurament a època Flàvia, com una cronologia més genèrica. Doncs bé, a partir del segle V, aquest conjunt d'èpoques romanes comença a desmantellar progressivament
i creiem que serà ocupat per la catedral d'època visigòtica, per la catedral cristiana, que ocuparia l'antiga, aquesta antiga sala axial, el temple s'hauria desmantellat i tal vegada en la part frontal, la part diguem-ne anterior, doncs hi hauria instal·lat el baptisteri, que de moment no hem pogut documentar. Però seria una disposició lògica si ens atenem a la topolitúrgia més habitual a la hispana de Reconència, que té aquesta característica posició del baptisteri als peus de l'església. I molt probablement també en la proximitat d'aquest conjunt, documentem un seguit d'estructures molt potents que aprofiten parcialment el mur del recinte de culte, que doncs, els arqueòlegs que ho van excavar proposen que podria ser l'antic episcopi, és a dir, el lloc de residència i representació del bisbe de Tàrraco. Certament és una hipòtesi molt plausible perquè eren espais que estaven situats al voltant de la catedral, però tot això, en fi, no es veu tan clarament com en altres espais, però, en fi, no l'hem trobat en cap altre lloc, la catedral d'aquesta època, i per tant, és tota probabilitat que estigués situat en aquest espai. També, a part d'obeir a una raó òbvia, pragmàtica, també doncs, té un component suggestiu molt important, és a dir, que és l'Església, que és la nova autoritat per antonomàcia en aquesta societat tardoantiga, s'estableix en els tradicionals espais de poder que havien existit i que la gent ja tenia assimilat. Un altre espai important que és, fins fa pocs anys no se sabia que era una església, són aquestes restes que passen bastant desapercebudes això està situat a la plaça del Fòrum. No sé si és, més o menys saben on és, que és on fan el mercadet i el, no? Doncs en una, doncs, entrant en una altra plaça, que es diuen la plaça d'en Rovellat, una plaça més secundària, es conserven aquests arcs que vostès veuen, que correspondrien, en pantalla dèiem, que correspondrien a una antiga església amb seguretat dedicada a Sant Pere. És una hipòtesi perquè realment les restes estan molt malmeses, estan imbricades en construccions més modernes, s'han fet una intervenció en un dels immobles que ocupa part d'aquesta resta, s'ha fet també un treball de final de màster, en fi, són unes investigacions que estan en curs encara, oi, actualment, però que apunten que amb tota seguretat correspondria a una església que, de ser certes les dimensions que proposen els investigadors que ho han estudiat, estarien davant d'una església molt i molt gran. I per tant, doncs, un nou element que enriquiria aquesta topografia cristiana que determinaria la ciutat de Tàrraco. Tots aquests espais, vostès han de pensar que estarien units, és a dir, que l'espai urbà i la ciutat com a tal es concep com part extensiva de l'espai sagrat, de l'espai sagrat de dins de l'Església. En aquests moments es produïa un fenomen que es coneix com la litúrgia estacional, que encara perviu a Roma, que, diguem-ne, que una mateixa celebració s'articulava en dues esglésies diferents. La celebració començava, posem pel cas, o bona part es desenvolupava en una, abans d'acabar-la sortien en processó fins a una altra i allà feien una pregària, llegien les actes o el que fos i acabaven la celebració. Per tant, tot aquest mosaic de diferents edificis, de diferents llocs de culte, vostès se l'han d'imaginar com una realitat dinàmica, com un circuit processional en el que doncs, interactuarien tots aquests espais a partir dels oficis i de la litúrgia del moment. De fet, no és pròpiament patrimoni arqueològic, sinó documental, de Tarragona conservem l'únic còdex litúrgic datat en època visigòtica que es conserva a tota Hispània, que és l'anomenat oracional de Verona, en el que recull precisament tota aquesta activitat que ara els hi feia referència.
Es diu de Verona perquè es conserva a la biblioteca a capitular de Verona, però el còdex era originari de l'Església de Tarragona, l'utilitzava l'Església de Tarragona. Bé, quan, per tant, en aquests moments, això continua fins al segle VIII, moment en el que coincideix en el temps amb les invasions a la Boberevers, es produeix un col·lapse institucional de l'Església de Tarragona, de l'Església de Tarragona, això des d'un punt de vista institucional, és a dir, que hi ha un període de seu vacant, no hi ha una continuïtat en l'episcopat, no hi ha cap poder civil tampoc que gestioni i administri la ciutat, i aquest buit per viure fins a la conquesta medieval del segle XII. És a dir, creiem que certament hi devia per viure algun tipus de nucli de població en concret, però en tot cas no n'ha deixat vestigis arqueològics, és a dir, sabem millor com era la ciutat en el segle II que com era en el segle IX o en el segle X, perquè tot i que tenim menys distància en el temps, però els vestigis arqueològics són nuls entre aquesta cronologia. Però això no vol dir que es perdi la memòria, és a dir, amb això acabaré aquesta xerrada amb la voluntat de que entenguin que no hi ha una ruptura entre la identitat tarraconense de les postrimeries de l'antiguitat cristiana i els inicis de la conquesta i de l'edat mitjana. Quan es restaura la ciutat de manera canònica en el segle XI, però de manera fàctica en el segle XII, es dona una restitució d'aquests antics espais. És a dir, la catedral es posa on molt probablement estava l'antiga catedral. A l'amfiteatre es construeix Santa Maria del Miracle. I la nova ciutat es començarà a reestructurar a partir del substrat clàssic, de l'urbanisme romà. Per tant, en la Tarragona medieval, que és bona part de la que veiem actualment alçada, es donarà una simbiosi entre el que era la realitat clàssica i la realitat cristiana, que se sentien part d'un mateix organisme. Per exemple, tot i que la catedral s'hagi dedicat a Santa Tecla, la catedral de Santa Tecla, a l'absis hi haurà un banc i una cadira central anomenada cadira de Sant Fructuós, perquè tot bisbe que prengui nova possessió del seu càrrec sigui conscient, ell i el poble, que és el successor del mateix bisbe que va morir fa tants segles a l'arena de l'amfiteatre. Per tant, hi ha aquesta permanent idea de continuïtat. I crec que la catedral actual és una mica el símbol més pregon d'aquesta permanència que una mica doncs, ha anat configurant el patrimoni i la identitat que ha arribat fins als nostres dies. Jo amb això acabo també convidant-los a venir, i una mica amb això que hem pogut veure avui en imatges, virtualment doncs, o teòricament, doncs, ho puguin veure presencialment. Gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta o... Sí. Jo dic Jordi. Escolta, jo vaig estar fa uns anys caminant per allà a la Ligúria, saps? Ai, perdona. Vaig estar. Hola. Em dic Jordi. Sí. Vaig estar caminant per la Ligúria i vaig fer cap allà al Pont de Positano i al monestir de Sant Fructuoso. Sí, Sant Fructuoso i Capo di Monte. Molt bé. Llavors, clar, has explicat una miqueta com... Jo sé que va fer, es diu així perquè van fer cap allà, no sé si les Despulles o Sant Fructuós, fugint dels romans, llavors, per lligar-ho amb això, no sé si pots... Sí, això és una qüestió, Sant Fructuós i Capo di Monte és una qüestió problemàtica. És a dir, hi ha un moment en el que en aquest punt de col·lapse institucional que els comentava en el segle VIII es comença a donar una dispersió de les relíquies per la península però també fora de la península. Llavors es crea la figura, que és més nominal que real, de Sant Pròsper, oi? Que produeix un trasllat de les relíquies
a Capo di Monte. I allà, en teoria, hi ha el dipòsit més gran de relíquies que es conserven de Sant Fructuós. Tot i que l'autenticitat d'aquestes relíquies és qüestionable, com també ho és la de les relíquies que es conserven actualment i es veneren a la Catedral de Tarragona. És a dir, aquest lapse de temps, aquesta dispersió que es produeix de les relíquies, passa factura en el que és la transmissió de les relíquies com a tal, del que són les podríem diguem-ne, assignar antropològicament els tres individus en qüestió. Però sí, efectivament, la tradició planteja aquesta connexió entre un lloc i un altre, i almenys pel que fa a l'estudi del culte de Sant Fructuós, és un lloc de primer ordre, efectivament. I molt bonic, molt bonic. Yeah. I molt bonic, sí, perquè està així com amb una caleta, sí, sí, és bé. Sí. Què és això de la llei de les 12 taules? Sí, la llei de les 12 taules era, podríem dir, el marc legal per excel·lència que regia l'imperi romà des de temps pràcticament de la monarquia. És a dir, que era com... Ara un jurista romà me tiraria de les orelles, però podríem dir que és com la Constitució. És a dir, que totes les lleis s'han de regir a partir d'aquest marc legal més essencial. Era com la crem de la crem del dret romà. No sé si algú és més especialista en això, però vindria a dir això. Sí. És que... Sí, jo vaig parlar una vegada que també era el Augusta, saps? I sí. Sé que l'interregne aquest entre el segle VIII, IX i el segle XII, doncs, tingui que va quedar molt despoblada tota aquesta zona entre, no sé si, el riu Gallà o el Llobregat i, sí. I gairebé fins a Tortosa, quasi no fins al Coll de l'Hora, no? Sí, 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 sí. I, de fet, el Augusta es va perdre tot, doncs, un 300-400 anys, tot es perd una miqueta. I llavors, el que m'estany és que aquí no s'ha trobat restes de tipus musulmà, restes de mesquita, Tarragona, que és curiós que no hi ha res gens semblant. No hi ha res. Entre el segle IX i el segle XII no hi ha res. Sí que és veritat que ara hi ha una hipòtesi que planteja que hi ha una església que podria tenir un precedent en el segle XI, que podria ser una mica com el resultat d'aquesta avantguàrdia dels poders comtals que intenten reorganitzar la vida religiosa a la ciutat, però al marge d'aquests particulars hi ha un trosset de ceràmica molt, molt petit, però no hi ha restes arqueològiques del que podríem atribuir una medina o alguna entitat per l'estil. I és curiós, o sigui, el que s'ha dit és que és una terra de frontera, oi, entre el que després coneixerem com els comtats catalans i l'Àndalus, però sí, sí, és un buit certament desconcertant que ve alimentat per una banda per unes fonts comtals i pontifícies que tendeixen a sobredimensionar segurament aquest buit per legitimar una mica les seves empreses de conquesta, la seva voluntat de conquesta, com pel que fa al comte de Barcelona, com pel que fa als papes de finals del segle XI, Màxim Urbà II, que el que planteja és realment que la conquesta de Tarragona i la conquesta de tots aquests territoris adquireix un rang de creuada, pràcticament. I bé, doncs sí, no hi ha restes de tot això. Si no hi ha més preguntes, ho deixem aquí. Perfecte. Molt bé.